Hola, què tal? Benvinguts a un nou molt personal. Política, esport, també docència, serien tres dels pilars de la trajectòria del nostre convidat d'avui. Ha estat alcalde de Manresa durant 9 anys, regidor del consistori manresà, diputat a la Diputació de Barcelona, president del Bàsquet Manresa, entre d'altres. Avui nosaltres, en aquest programa, hem convidat el Valentí Junyent, a qui li donem la benvinguda. Valentí, benvingut. Gràcies. Gràcies per ser, per acceptar la nostra invitació. Vostè va néixer a Castellbell i al Vilar. Al Bages Sud. Durant tota la vida hi va ser? No, a partir dels 10 anys ja vaig venir a estudiar aquí a Manresa i, de fet, fins que no em vaig casar, no vaig passar a ser ciutadà de Manresà. Com ho diuen allò, vaig adquirir la nacionalitat a partir de venir a viure i havia estat des dels 10 i fins als 24 anant i venint, perquè tant com a estudiant com a els primers treballs els vaig començar a fer a la ciutat. Quins records té d'infantesa, Castellbell? Bé, jo sóc el fill del forner del Borràs, dels forners del Borràs, i per tant la vida molt lligada a la botiga, en el sentit que jo els ajudava els caps de setmana i també els períodes de vacances, però bé, una infantesa prou feliç, i tinc un germà que és molt més gran que jo, bueno, molt més gran, vull dir, perquè té 8 anys més, i per tant no el vaig gaudir tot el que seria si hagués hagut menys temps entre ell i jo, però bé, és una família clàssica, que el pare feia, clàssica de botiguers, el pare feia pa i la mare el venia. Estudia geografia i història. Ho tenia ja clar? No sé què volia ser de petit, el Valentí. Jo, quan vaig acabar a COU, tenia clar que volia fer una carrera de lletres, que és el que havia estudiat, però anava molt supeditada que jo ho faria de nocturn, perquè treballava a la mateixa escola, a l'Abadia Soler, on havia estudiat i vaig fer les primeres etapes laborals a secretaria. Doncs en aquest context havia de continuar estudiant de nit, i hi havia tres opcions, i la història és la que em va atraure més, tot i que la història m'ha agradat sempre, geografia i història, però és la que vaig poder fer a l'Autònoma, perquè de nocturn n'hi havia tres. Que llavors ja es queda l'Abadia Soler? Sí, llavors l'Abadia Soler va canviant de nom, jo començo a donar classes sent Abadia Soler, després sent Sant Francesc, i ara l'última etapa, com ha estat jubilat des dels últims anys, donant classes a Bupicou. Sí. Feia història, llavors? Geografia i història, sí. Geografia segon, tercer història, primer de BUP. Era una espècie d'història de la civilització, sí, sí. Fent geografia i història i alguna qüestió puntual de català. I què tal? A mi m'agradava. La docència. A mi m'agradava. La veritat és que és una etapa que recordo molt, molt bé, però també és veritat que tenies altres inquietuds i la formació, diguem-ne, acadèmica, et restringia pel fet de que només et podies dedicar a donar classes o estar en un museu, un arxiu, no? I en aquest sentit, bé, però amb aspiracions a fer gestió esportiva, que era l'altra, com has dit, en la presentació. I el 90 em vaig començar a dedicar-me a la gestió esportiva professionalment, perquè havia sigut president del Bàsquet Manresa Joviat entre el 86 i el 90, però no sent professional. És a l'Abadia Soler, aquí on coneix a la Rosa, la seva dona, Valentí. Sí, el bàsquet. El bàsquet? Perquè ella jugava amb el sènior femení i jo era el delegat del sènior masculí. No, ella era bona jugant i jo no vaig passar del júnior, perquè del juvenil, perquè la meva qualitat no era interessant ni pel Manresa ni per altres equips. Ho dic així perquè després vaig jugar a la Lliga de veterans de Manresa, quan vaig tornar de la mili, però no, i ella sí que va jugar fins que l'equip va pujar a primera divisió, però allà ens vam conèixer. I llavors el bàsquet, l'esport, no sé si tota la vida el Valentí ha tingut aquest cuc del bàsquet des de petit, quan hi entra? Bueno, jo vaig començar a venir a veure el Manresa ocasionalment, doncs sí, de jove, i a partir dels 20, 19, 20, quan vaig deixar de jugar, o 18, vaig passar a ser delegat del júnior, però l'esport que m'ha agradat sempre sí que ha estat el bàsquet, i per tant, sigui per la tradició que té la ciutat, sigui per poder-te desenvolupar a l'escola, que també era l'esport de l'escola,
doncs vaig entrar ja en aquest món i després la meva parella, al ser d'aquesta mateixa disciplina esportiva, doncs vam continuar i de fet hem sigut socis del Manresa tota la vida i ara que no tinc d'anar a Llotja, doncs estic al seient. Millor això. Home, sí, és una etapa, perquè jo era una etapa que treballant a l'ACB també no podia estar a la meva cadira, estava... Parlarem de tota aquesta trajectòria. A l'ACB, ahí estava a la Llotja. Clar, perquè allà s'ha d'estar contingut. Com es fa? No ho sé, perquè els que ens agrada no expressar-nos i no sé si cridar, clar, allà s'ha d'estar molt contingut, allà a Santedet. És un lloc on no pots expressar, però també t'hi habitues, és com tot, no? Ho celebres després o... És veritat que és més interessant poder estar a la cadira i poder, amb els companys de seients, compartir, són amics. Ja fa anys que compartim el mateix lloc, el veïnatge i tal, i doncs, les sensacions que cadascú, com viu una temporada difícil com aquesta, doncs han compartit moltes coses i és diferent, sí, de la Llotja, que és un rictus estàndard, no hi ha alternativa. Decideix aquesta part esportiva de gestió, vostè estudia en aquest cas, és a dir, sí. També s'hi encamina. Clar, llicenciat en Història no podia ser un atractiu per una empresa esportiva. Primer va ser l'Igualada Hockey Club, després el Manresa i després l'ACB i el Lleida entremig, però vaig fer un màster de gestió esportiva on temes de comptabilitat, finances i altres elements més econòmics els treballes amb a l'INEF com a etapa formativa, i aquí sí que va ser un salt important perquè jo aquesta vessant estrictament econòmica no l'havia exercit, per bé que havia estat president d'un club vinculat a una escola i d'una manera amateur. Arriba a ser doncs el primer president del bàsquet Manresa. Què va significar per vostè en aquell cas? Jo crec que el mèrit és dels que van considerar que el president del Manresa podia ser professional. Jo era gerent primer, i el gerent sí que tothom té assumit que ha de percebre i és el seu lloc de treball, però els que van ser valents van ser el Benjamí García i la resta de membres, l'Agustí Cots i la resta de membres de la Junta d'aquell moment, que van creure que la solució d'un president executiu, quan no requereix moltes hores i no hi havia un relleu natural al Benjamí en el sentit que algú agafés la presidència en la mateixa situació que ell, que era sense cobrar, doncs va ser un pas i els valents van ser ells. Jo sí que era una etapa, doncs passaves de ser gerent a president, però bueno, estaves en una etapa amb ganes de fer coses, amb moltes ganes de créixer, i bueno, eren 30, jo com vam guanyar la Lliga em sembla que en tenia 38, doncs era una etapa, diguem-ne, d'expansió personal i professional. Ara parlava vostè, no? Es guanya en la seva, una de les seves etapes, en aquest cas, són aquests èxits del Manresa, es guanya la Copa... Jo la Copa era gerent, a la Lliga era president, però no es tracta tant d'això, com que vam encertar en una etapa gloriosa de bons jugadors, i també alhora doncs, que es van concórrer diferents circumstàncies, el Barça i el Madrid no van estar bé i nosaltres vam estar molt bé, i bueno, l'important era ser-hi. El Manresa l'any que ve farà 50 anys que està a l'ACB, i aquell moment, fa 25, doncs, van coincidir circumstàncies que van afavorir això, i n'hem d'estar tots molt orgullosos perquè una cosa d'aquestes no passa cada any ni cada 10 anys. Què va significar per vostè? Home, jo va ser una manera de ratificar que la fórmula que s'havia trobat en un treball amb equip i amb el conjunt de gent que va fer costat, doncs, que es havia encertat, no? I això era important per la continuïtat del club. El gran repte del Manresa sempre és ser-hi. Una ciutat mitjana de Catalunya, menys diner públic que no pas altres ciutats amb les que competim, d'altres equips que tenen, doncs, nosaltres també teníem un bon sponsor en aquell moment, TDK, ara hi ha un bon sponsor, Baxi, però sempre la dimensió de l'equip i de la institució és la que és, per tant, va ser una satisfacció, i amb els anys és quan la valores més, perquè en aquell moment doncs, ja pensaves l'any següent competició europea, si podrem o no podrem, llavors només hi havia un representant de l'estat espanyol en la competició europea, per tant era mantenir el nivell, perquè el bàsquet espanyol sempre ha tingut un nivell
important i nosaltres érem el representant del bàsquet del país en gran, no? Per tant, a part de ser un equip amb molta tradició, havia de fer un bon paper a Europa. Clar, per la ciutat, no? Per Manresa, viure això, no? Veure aquelles mobilitzacions que van i ves, i dir, clar, la gent va sortir al carrer, doncs, a celebrar-ho. Aquelles coses que penses que potser mai més a la història... No se sap mai, però sí que és ben cert que va ser un moment excepcional, i quan veus altres equips, que, no sé, Anglaterra, la Lliga de Futbol, va guanyar un any un equip d'una dimensió diferent dels típics Manchester, Chelsea, Arsenal, doncs el Leicester, no sé com es pronuncia exactament, però va ser guanyador, també com nosaltres, un any en què va aconseguir-ho, no? Pues això ha passat amb altres lligues, és la grandesa de l'esport, que un equip modest pot assolir un èxit fent les coses bé i que li surtin les coses bé, perquè altres anys les vam fer bé i no ens van sortir... Hi ha un component de sort, llavors, també. Sí, i de concórrer a circumstàncies, això que et deia, que el Barça i el Madrid no estiguessin bé, que nosaltres guanyéssim el Madrid, que no és poca cosa, però sí que és una suma de factors i això va permetre que aconseguíssim un èxit. Aquest és la Copa i la Lliga, doncs, va ser al cap de dos anys. 25 anys a la Lliga, ja. 25 de la Lliga, sí, això demostra que ens fem grans, eh? Alguns, sí, tots. No sé si tots, però jo sí. No, sí, que molts ja hi érem, eh? Sí, i aquesta commemoració ha servit per posar en valor tot el que es va fer en aquell moment, però també per adonar-nos que el temps passa molt ràpid i que fa 25 anys teníem el repte de mantenir l'equip a l'ACB, com ara, i aquell any va ser un any excepcional. I com va anar aquesta trobada d'aquests 25 anys? No sé si hi ha molta relació, clar... Jo crec que el club ho va fer molt bé, perquè vam, els dos americans, dels tres que teníem, en aquell moment a la Lliga Espanyola només podien tenir tres jugadors extracomunitaris, i un, malauradament, ja el Herb Jones es havia mort, i el fet de poder ser-hi els altres dos va ser una retrobada, perquè els nacionals, més o menys, no constantment, però et felicites el Nadal, els truques, o et veiem poc, però trobant-se tots feia 25 anys. Clar, aquestes fites, ara tenim doncs aquestes imatges que són les dels 25 anys, aquest acte que es va fer al Congost en aquest partit, i veure doncs aquests jugadors doncs que van venir doncs a Manresa, doncs clar, el Roman sí que el tenim molt més a mà, el Jordi Singla també, però evidentment els americans doncs feia tots aquests temps que no venien a Manresa. No sé si molt emocionant, Valentí, això. Bueno, va estar bé. Jo em va agradar molt, també una etapa de canvis a la meva vida professional, i, per tant, el fet de poder compartir amb gent que hem estat molt temps compartint, encara que fa 25 anys, doncs va ser una retrobada, i fins i tot per les famílies, perquè, no sé, la meva dona i la dona del Creus doncs es van retrobar després de molts anys i tenien molt bona relació. Bueno, aquestes coses que passen quan celebres un 25è aniversari. Jo no sé si el Joan encara l'haguessin pogut fer jugar, aquell diumenge. Home, jo el veig en molt bona forma, molt bona forma, i a part d'estar en molt bona forma, és tan llest que segueix veient millor que ningú el joc, per tant, no hi ha res més que dir que... Jo li vaig dir també mig en broma, dic, home, potser ens aniria bé, perquè era un dia que teníem... Era el primer dia que no hi havia el Ferrari, i dic, poder, si ho sap l'entrenador, dic, encara... I a més, em sembla que eren uns dies que els tirs lliures no ens anaven gaire bé. Jo crec que el Joan, el Xixi, ens hagués anat molt bé. Doncs aquest va ser aquest homenatge d'aquests 25 anys a la Lliga que es va fer al Congost, amb aquesta imatge que deia a Herb Jones, que no va poder dir, bueno, evidentment, que es va morir fa poquet, i que era el tercer americà que teníem aquell any en la Lliga. Això era el Manresa, el Valentí ho ha apuntat. Igualada, Lleida... Diferent o molt semblant, en aquest cas, és gestió esportiva? Tot és gestió esportiva, però Manresa, quan anaves a buscar el diari o anaves a la farmàcia, si l'equip no anava bé, perquè també vam passar els nostres problemes, doncs ho tens, ho vius molt més, perquè els socis són veïns o coneguts o
manresans i manresanes que et trobes en la teva activitat. A Igualada també vivia a Manresa, però quan arribava aquí, si havia guanyat o havia perdut, o anava bé o anava malament, o teníem un espònsor nou o teníem un espònsor vell, repetíem amb l'espònsor que teníem, doncs aquí no tenia transcendència, per tant aquí desconnectaves i estaves més tranquil. A Lleida vaig anar a viure entre setmana a Lleida, amb la qual també, encara que fos el manresà que ha vingut a gestionar Lleida, doncs també tenies contacte amb la gent allà on dinaves, allà on l'apartament en tenies, quan estaves en contacte amb la gent. Són situacions diferents, però sí que és important una cosa, que per créixer l'experiència a cada lloc té les particularitats que té, però t'ajuda a ser més valent. Jo sempre dic que no hagués pogut passar a ser alcalde de Manresa si no hagués sigut un temps en la gestió esportiva per la pressió setmanal i constant, tant en activitat de club com a l'ACB quan hi vaig estar 6 anys. Que s'aprèn, és a dir, a les crítiques, per exemple, sí, no? Perquè sí, els mals resultats esportius... Es conviu amb crítiques que quan et dediques a donar classes te la poden fer els pares o els propis alumnes si no estan còmodes amb la teva classes, però no tens una transcendència pública com... Clar, aquesta era la part esportiva, hi ha també doncs, la part política del Valentí Junyent. Quan entra el Valentí Junyent a la política i per què? A mi em va venir a buscar l'Alexis Serra, que era el cap de llista en aquell moment de Convergència, per fer de regidor d'esports. Ell va venir un dia, bueno, vam quedar un dia a Barcelona, a l'ACB, le passaré, i em va fer la proposta. Jo em va dir, podràs compatibilitzar-ho amb la feina teva, no pateixis, que això amb unes tardes i el cap de setmana, bueno, això mai és així, eh? I tampoc va ser el plantejament que ell feia, que és venir-te a buscar per fer de regidor d'esports, quan a darrera hora ell no va ser el cap de llista i va haver-se de decidir entre els altres que hi érem, en aquell grup que ja havia anat elaborant ell, doncs havíem de fer el pas, faltava poc per les eleccions i havíem de prendre una determinació, perquè ell va decidir anar-se'n a Canàries a acompanyar la seva parella a fer el MIR. En aquest context, doncs, jo, després de parlar-ho a casa i una mica entenent que no era cert que fent de regidor d'esports només serien unes hores i, per tant, no era clar que pogués continuar treballant, i una mica engrescat, perquè, home, no deixa de ser un projecte, si has de ser amb un projecte polític, doncs millor liderar-lo i no pas... I en aquest sentit doncs, vaig fer el pas i l'Alexis va marxar, la resta ens vam quedar, el Toni Llobet, el Josep Maria Sala, bueno, els que hi érem en aquella, la Mercè Rossic, en aquella llista, i vam acabar de completar-la i per sort va ser una llista guanyadora. Clar, és aquestes eleccions, es fa fora, en aquest cas es guanya doncs, el tripartit. Com troben l'Ajuntament? Home, molt malament, econòmicament molt malament. Podem edulcorar-ho i pintar-ho, però va ser es va juntar una crisi econòmica amb una mala gestió i un nivell d'endeutament absolutament desbordat. I va ser tothom sabia quin era l'objectiu i, de fet, la ciutat i els propis funcionaris reclamaven aquesta actuació. Després, amb els interessos polítics, que els partits els tenen constants i repetitius, no només cada 4 anys, sinó cada vegada que hi ha convocatòria electoral, però les eleccions locals és cada 4 anys, doncs és cert que estava molt malament. I, per tant, no estem dient res que no correspongui a la realitat. Van ser 4 anys de molt sacrifici per nosaltres, però per la ciutat i per les entitats de la ciutat, perquè el nivell d'ajut i de subvencions que els hi vam poder fer arribar doncs no era de la dimensió del que estaven acostumats. Mm-hmm. Són 9 anys com a alcalde de Manresa. Què significa també per vostè, personalment, arribar doncs, a ser alcalde? Anirem veient imatges d'aquestes, no?, de la nit de les eleccions, d'aquestes... No?, d'aquestes de... Més jove, eh? Jo més jove. Sí, els anys. Les imatges fan... Xus, que em va donar la vara. Sí, exacte. Com a regidora més veterana de les que en aquell moment prenien possessió. Bé, per mi ha estat un honor, és una etapa de la que vols només recordar els moments positius i, de fet, ho fas per tu mateix, però també perquè la satisfacció hi és. També és cert que aquesta etapa
et fa sentir la ciutat d'una manera diferent, és a dir, jo ara vaig per Manresa i penso, aquest carrer està previst que s'obri i no s'ha obert ni amb els nou meu ni en els tres de continuació en el que he format part de l'equip de govern, i ho dic en aquest sentit perquè hi ha una cosa que és ben certa, que alguns companys que ja han deixat de ser alcaldes et diuen, mira, els exalcaldes vius que en aquell moment han sortit d'aquí, és ben cert que d'alcalde se n'és sempre, perquè mentre estàs per Manresa, quan marxes no, però mentre estàs per Manresa penses, això hauria d'estar més net, això hauria de ser diferent, o la mobilitat en aquest sector, Manresa té unes particularitats orogràfiques pròpies i difícils de conjuminar perquè sigui àgil i lleuger la mobilitat, sobretot si es fa més amb cotxe que amb altres mitjans. També és veritat que a peu es pot anar a tot arreu amb 15 minuts com a molt. Va ser un honor i jo crec que amb els anys doncs, en estaré més satisfet. Ara encara estic pendent de que s'acabi la transició i deixi de ser regidor, hi hagi un nou equip de govern, i en aquest context doncs, això s'acabarà aviat, però de moment no tens encara la percepció suficient per dimensionar l'etapa, més enllà de l'orgull i la satisfacció que hi és, doncs justament no, ara necessites reposar-ho i passar pàgina, i tant d'aquesta etapa com de la posterior i paral·lela etapa de la Diputació. Això va ser difícil? Complicat. Això va ser molt difícil, sí. És a dir, el pas, és a dir, a les noves eleccions, es fan les eleccions, es perd per quants vots? Eren 10? 10, sí. 10 vots, 10 vots comptats, eh? Sí, 10. Bueno, 10 de... Ara, després que Castellbell, sí, per un doncs sí, sí, es minimitza l'efecte, malgrat la dimensió de Castellbell. Clar, perquè és... això llavors es fa aquest pacte... La negociació va ser duríssima. Duríssima. Per tant, no voldria pas ara fer cap lectura, però va ser una negociació... De fet, ningú ha entès per què vam acceptar un i tres, quan tothom considerava que havien de ser dos i dos, acabant la llista més votada, i tenen clar que jo ja havia dit que no continuaria. Però no tinc cap interès en una trobada de satisfacció i tranquil·la i relaxada com aquesta, però no puc dir que fos un moment fàcil, no només per adaptar-te, que també, sinó que va ser una negociació dificultosa, i al final el Marc Aloi sí que en posterioritat va fer tot el possible per adaptar, jo també, però per adaptar-nos a una nova situació i fer-la portable. Però en referència, ara que són èpoques de negociació també amb el nou consistori, en la formació d'una coalició, va ser una etapa complicada, però bueno, es va superar, i per bé de la ciutat, que al final és el que convé, la ciutat va tenir un govern que, des del meu punt de vista, ha funcionat. Li hem donat amb el Valentí Junyent, clar, són 9 anys d'alcalde de l'Ajuntament, també doncs, aquests últims darrers de regidor d'Hisenda del Consistori, uns quants, és a dir, de tots aquests anys, uns quants projectes els quals vostè destacaria. Em deia, per exemple, doncs, prèviament li vaig demanar, em deia l'Ateneu, no?, l'ampliació de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa. Hem anat preparant tot un seguit d'imatges. Destaquem, què destaquem? El perquè de l'Ateneu, per exemple. Bueno, l'Ateneu el va fer el tripartit, i per tant nosaltres només el vam inaugurar, però evidentment faltaven diners per poder-lo posar en funcionament, ens els va facilitar la Diputació, aquí per això hi havia el president de la Diputació en aquell moment, el senyor Salvador Esteve, alcalde de Martorell, i aquesta va ser una obra que, sent mèrit de tota la gent que havia treballat prèviament, doncs ens va tocar inaugurar-la nosaltres, i crec que era una instal·lació que aquesta polivalència de que pugui ser cultural, perquè té una biblioteca, perquè té altres espais, un espai de serveis socials, un pavelló... Les entitats PAP3, també. PAP3, les entitats, i la zona de fines és un projecte ambiciós que un cop vam trobar els recursos per pagar-lo i per tancar-lo, doncs va ser l'inici d'allò de... Jo crec que aquí volia dir dues coses. Una, que no importa qui l'ha fet i qui l'inaugura, sinó que és bo per la ciutat, i per tant és un projecte a llarg termini, perquè va durar temps perquè es pogués posar en funcionament. Aquesta és una primera constatació. I la segona, que era un espai útil,
perquè s'està demostrant, més enllà que ara s'ha hagut de refer de la pandèmia, perquè ha tingut un nivell d'abonats i d'usuaris molt alt. Sant Joan de Déu, ampliació. Aquesta jo diria que és una d'aquelles obres que la ciutat necessitava per la dimensió que té l'hospital, com a, diguem-ne que 250.000 ciutadans de la Catalunya central venen i reben els serveis d'aquesta instal·lació, i també va costar molt aconseguir-ho, i el govern de la Generalitat, en un moment de dificultats econòmiques evidents, doncs va suposar un pas endavant que es pogués fer aquesta ampliació. Ens queden poquets, ens queden uns 4 minutets, el Valentí ens ha dit també, doncs, no?, la rotonda de la plaça Bonavista, la nova avinguda dels Països Catalans, aquests sectors, sí. No? Jo crec que a tots ens va molt bé pujar els trullols per aquí. És un gran guany per la ciutat, Valentí. Jo, de fet, ho havíem firmat, el tram que pagava la Generalitat en època del conseller Rull i jo mateix com a alcalde, i en la inauguració van tenir el detall de convidants a l'alcalde Eloi Bauguer, qui fos, en el tram que s'havia fet ja en època anterior, i també, que s'havia signat en època anterior, i també en el tram que no estava previst entre el darrer tram, aquests 800 metres que queden, no, 800 és el total, aquests 250, entre aquesta rotonda i el Decathlon. Uh-huh. Llavors, el fet de poder-se fer aquest amb una subvenció de la Diputació va permetre que s'inaugurés tota i la puguem fer servir els manresans i manresanes, però encara que fos com a regidor vaig sentir que era una inauguració que encara ens corresponia a l'anterior o parcialment a l'anterior equip de govern. Els minuts passen molt ràpid, Valentí. Sí, no. Encara ens quedem, ell encara és diputat a la Diputació de Barcelona, perquè això sí que va una mica més tard, no? Fins que no s'hagin constituït tots els ajuntaments. I ara què? És a dir, després d'acabar l'etapa de l'Ajuntament, doncs acabar l'etapa de la Diputació, fer vacances uns dies, i al setembre jo tinc ganes de fer coses, hi ha molta intenció de trobar algun altre projecte no polític. És a dir, no anirà a mirar obres, ara el Valentí. De moment no. Però, bueno, també és cert que hem d'encaixar la situació nova i afrontar algun repte. A Manresa n'hi ha d'interessants, però jo crec que l'ideal seria fora, perquè has tingut la responsabilitat que has tingut i coneixes la ciutat i el propi funcionament de l'Ajuntament, com perquè ara tocaria que fos, per anar bé, fos una mica fora de la ciutat, i veurem que important és que puguem passar a un altre ritme, perquè aquest ritme tan intens i tan especialment apassionant, però alhora jo no em sento polític, em sento gestor, i com a gestor penso que tinc possibilitats de trobar una altra proposta que sigui tan interessant com aquesta, però no tan intensa en la dedicació. Un llibre també, ens queda un minutet, Valentí. Un llibre, sí, també un llibre, el Salvador Redó està fent un llibre de la meva trajectòria pública, i jo, conjuntament amb ell, ell és un bon coneixedor d'aquesta etapa, hi ha amistat i ha permès que ell estigui fent els textos i jo completant-los, i espero que pel Sant Jordi del 24 tinguem el llibre, més que res perquè un també té ganes de que escriure com ha viscut ell la història, no com ha explicat, sinó que la història cadascú la viu a la seva manera i la interpreta, la interpretació, doncs, és molt personal, però la personal pròpia d'un mateix és la que vols plasmar amb aquesta obra. Valentí, moltes gràcies. A vosaltres per la invitació. Ens farà falta, espero que tinguem salut per explicar-nos-ho. Esperem-ho. Que vagi tot molt bé, Valentí. Fins la propera. Gràcies. I nosaltres, que la setmana vinent tornem amb un nou molt personal. Adéu-siau.